Ara sí, continuem prop de tu i fem parada a Picassent, una població que no oblida a la ciutat de La Palma, esa ciutat que va patir els efectes del volcà. Ha organitzat un sopar solidari per continuar enviant ajuda a La Palma i per a parlar d'este sopar, de com serà i de com podem nosaltres també ser solidaris, estem amb Salvador Morató, que és el regidor de participació de l'Ajuntament de Picassent, i amb Aroa López, que és una de les voluntàries d'esta iniciativa. Xics, bon dia, benvinguts als dos. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos en prop de tu i parlem de que Picassent no oblida la ciutat de La Palma. Salva. No, això és un tema que sabíem que anaven a necessitar ajuda durant molt de temps i les associacions de Picassent han estat molt conscienciades de d'aquesta realitat. Continuem necessitant ajuda, ells com qualsevol persona que hagi patit aquest tipus de desastre climatològic. Quines són les accions que se van a dur a terme en aquest mes de maig? Mira, les associacions de Picassent i de voluntaris que ja estiren en plena pandèmia fent de voluntari i ajudant a tota la gent de Picassent, quan va sorgir, decidirem fer, quan va sorgir el problema de La Palma, decidirem fer un cap de setmana solidari. Un cap de setmana solidari que consisteix en fer el dia 13 de maig un sopar solidari on recaptarem diners de la participació de tot el món que vulgui que vindre al sopar i de la fila zero, i després el dissabte, dia 14, farem un mercat solidari a l'esplanada també de l'Ermita, on es vendran, farem un mercat de venda, farem també de zumba, hi haurà activitats diverses perquè la gent pugui col·laborar interessadament. Clar que sí, clar que sí. Aroa, parlem amb tu, que tu eres voluntària. Com vas i per què decidir involucrar-te en aquestes ajudes? Vale. En el meu cas, jo personalment tinc amistats allà a La Palma i de primera mà sabia com estava la situació. Aleshores vaig decidir de manera voluntària que si podia, sobretot en el meu poble, si podia ajudar-los d'una millor manera que aixina. I per això vaig començar a interessar-me per el tema i assistir a les reunions i ja està. Bueno, Aroa, me dius que tens amistats directes en La Palma. Quina és l'última hora, com és avui en dia el seu dia després d'aquests mesos que el volcà per fi s'ha apagat? La situació està un poquet parada, ¿vale? Allí n'hi ha gent que resideix en ajudes, n'hi ha qui encara no ha rebut res. Aleshores, necessiten ajuda durant constantment, no solament ara en el principi. Hi ha gent que encara continua visquent allà a caravanes, sobretot les associacions veïnals són les que s'encarreguen d'ajudar-los i de donar-los l'ajuda més directa, perquè diguem que les ajudes arriben al cabildo i el cabildo les coses sempre van a l'administració, sempre més lentes i no arriben a l'hora que volen. Aleshores, el moviment associatiu de la xarxa que se crea amb els veïns i tot això és el més important perquè puguin accedir a les ajudes. Salva, com podem fer la inscripció a aquest sopar solidari? Com podem aportar el nostre granet d'arena a aquesta nova ajuda que s'està preparant des de Picassent per a La Palma? Mira, com ja t'he dit, és un moviment veïnal, és un moviment d'associacions, i aleshores hi ha diferents punts de venda de tíquets per al sopar. Els punts de venda, si no recordo mal, estan en la Casa de la Cultura, estan en el Musical, estan en els Amets de Casa Tírius i estan en la Torta, la Casa de Torta, i en el bar del restaurant Versalles. I després també, evidentment, el dia 14, en el Mercadet Solidari, la Zumba i altres activitats in situ es podrà comprar. A mi recordo que les Anes de Castius fan també xocolatada el dissabte. In situ, en l'esplanada de l'Ermita, visitant l'Ermita, podran col·laborar en qualsevol activitat. Correcte, correcte. Aroa, no sé si de repente se respira la sensació de que pareix
que això del poble de la Palma, pues, com que ja està oblidat, que pareix que com ha passat ja bastant de temps des que el volcà pues, va deixar la seva activitat, com que tot s'ha arreglat, no? Pareix que ja la Palma no necessita ajuda, ja no s'escolta parlar de la Palma. Exacte, s'ha parat un poc com a tot, perquè arran de pandèmia també i el problema ara d'Ucraïna i més, aleshores s'ha parat un poc, per això és important la participació activa de les persones, sobretot dels picassentins i les picassentines, que són un poble molt solidari, i juntar-se, crear una xarxa d'ajuda que puguem tornar a reiniciar el que vam començar i que no quede en l'oblit, perquè encara necessitem molta ajuda. Correcte. Salva, on podem trobar tota la informació d'aquests esdeveniments solidaris a Picassent? En aquest cas, l'Ajuntament el que està fent és ajudar a les associacions i el moviment associatiu, perquè nosaltres, com a Veritarba, recolzem la xarxa que fan les associacions. Aleshores, l'Ajuntament, en aquest cas, l'única feina que té és la de comunicació. Aleshores, el que són els canals de comunicació de l'Ajuntament estan en xarxes socials, pàgina web, carteleria impresa, que estem ja repartint en la majoria de llocs habituals. Ahí és on se pot informar la gent. Perfecte, pues recordeu que en el mes de maig Picassent reprendrà aquestes ajudes per al poble de La Palma. Diferents formes d'ajudar, un cap de setmana solidari completament, el del 13-14 de maig, i tota la informació al vostre abast en la pàgina web de l'Ajuntament, també amb persones voluntaris com a Aroa, que estic super segura que anirà escampant tota la informació a tota la gent, i al final el més important, ajudar, perquè si ens passara a nosaltres també ens agradaria que no ens oblidarem i que ens ajudarem. Salvador Morato, regidor de participació de l'Ajuntament de Picassent i Aroa, moltíssimes gràcies com a voluntària, gràcies per contar-nos totes aquestes iniciatives. Gràcies a vosaltres i us convidem també a estar presents i ser cada setmana amb nosaltres. Clar que sí, estarem ben pendents. Gràcies, xics. Picassent, solidari amb La Palma. Nosaltres anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.